Bon dia. Hola, bones. Si sembla, Marc, com per present, com em vaig ahir, em vaig sortir de la Copa del Rei per començar, encara que és un parell de setmanes perquè arribi, però Lleida de Baracaldo, al camp d'esports, com valorem aquest emparellament i aquesta participació de la Copa del Rei. Me'n recordava, Sergi. O sea, no li vaig prestar ni més de 5 minuts, això. Sé que el Baracaldo va segon en primera ref i el vaig veure l'any passat i sé que és un equipàs que hasta ahí te puc dir, perquè és que prou tenim en guanyar el diumenge com per estar pensant en un partit que ni siquiera és la nostra competició i que és d'ací de 3 setmanes. Ja en parlarem d'aquí. Segur que tindrem temps per a veure el Baracaldo i parlar d'ells. Doncs 3 setmanes. Me va el partit de diumenge, perquè dimecres demanava parlar amb el José, amb els Robles, també com a ex de l'Alzira, i et pregunto directe a tu. És al camp d'esports, probablement a la segona volta encara serà més especial aquest partit, però com ho viurà emocionalment el míster de Lleida, aquest de Lleida Alzira? Bueno, intenta llevar-li importància tota la setmana, lo qual és impossible, perquè evidentment hi ha un tema afectiu ahí. Ja no és que siga el meu ex-equip, és que és el lloc on m'he criat jo i on més he viscut el futbol, i evidentment aquest component emocional està, però intentar desapegar-me d'això i cada minut que passa estic més desapegat, que no se malinterprete, que al final l'estima cap al club al que ens enfrontem pues la tindré sempre, perquè és inevitable, com espere tindre la pel Lleida el dia que surti d'aquí, però bueno. Ara mateix em molt allunyar d'això i intentant allunyar-me més encara i pensant totes les formes possibles de que l'Alzira perga el diumenge. Passant al que és el joc, quines coses heu de millorar per intentar trobar la victòria, que l'altre dia no podem aconseguir? Bueno, jo segueix pensant que, pese a que l'altre dia no sí que vaig trobar, encara que a lo millor mínima, una mica d'evolució en valor i tinguérem algo més de paciència i vaig trobar... Després veient del partit m'he donat compte que trobarem moltes situacions de portar de costat a costat, de clavar molt de valor en àrea, que centrarem, és el dia que més centrarem, més del doble que la resta de partits, inclús més que el Balears, que havíem centrat prou, i crec que des d'ahir evolucionarem. Pense que tenim que tindre alguna més de calma, pense que sobretot entre línies hem de ser un equip més generós. Crec que massa vegades ens intentem girar els mitjapuntes per intentar connectar en l'última línia i moltes vegades pues, hem de connectar un tercer home o obrir a banda per entrar a rematar. Més enllà d'això, crec que, torno a repetir, crec que l'altre dia tinguérem calma, crec que estarem millors en valor i espero que puguem evolucionar en aquesta línia. Com a tècnicament, l'equip, el vestidor amb els que parlàvem els diners, que hem aquí i el José, ens van fer moltes ganes, que és un parell de 3 al camp del poble, donar-li aquesta victòria a l'afició, com està tècnicament el dia, no? Bé, molt bé. Estem bé. Jo entenc que tots voldríem veure-nos en els 5 llocs primers, però és prontíssim. Portem una mitja de punts, crec que és de 57-58 punts en el que portem a dia d'avui. Si extrapolarem a 34 partits, en el qual la mitja de punts diguem que està més o menys dins de la lògica. Som l'equip més golejat, som el segon expected goal més baix de la categoria i és evident que som un equip que té que generar més ocasions i a més té que ser més eficient i això tenim clar que tenim que millorar-ho, però crec que tenen una bona base per a créixer i trobo que ells anímicament són conscients i li donen valor a lo que hem fet, perquè a més crec que se li ha de donar valor a rivals als que hem enfrontat, que tots són complicats però eren de certa entitat. Crec que des d'eixa base creixerem, seguint autocrítics, en il·lusió i en ganes de treballar, i crec que això sí que ho tenim, anirem cap a dalt segur. Com està Joan Campins, físicament? Bueno, pues avui ha completat l'entren en normalitat i si ell no me diu el contrari, el diumenge jugarà. Una curiositat, aquesta vinculació teva amb l'Alzira, quin creus que té més avantatge o al contrari? Tu, pel que coneixes el club o els jugadors que tenies allà per poc que et coneixen a tu? Ho he pensat això durant la setmana, crec que en realitat ningú dels dos anem a tindre massa avantatge, sobretot perquè pràcticament tota la plantilla és nova i jugadors que tinguera de l'empresa crec que només ne són 4, si no és que no sé fins a quin punt jo puc tindre ningun avantatge, perquè a més jo ningú, crec que són pocs jugadors i que l'entrenador és nou, en aquest sentit no en tinc ningú i entenc que potser ells alguna més perquè saben alguna de les coses que fem. Així no hi tot, és de veres que en Lleida fem coses prou diferents a les que fem en Alzira. No crec que influïsca massa ni en un costat ni en l'altre. La setmana passada deies que la falta de gol era un tema que et preocupava, diumenge no ho va marcar, et segueix preocupant aquest aspecte? No, vull dir, me preocupa relativament. A bote pronto miren el vestuari i n'hi ha més de 50-60 gols en la categoria.
entre Naranjo, Llené, Juanan, Diego, Unai, Fran, que són, torno a repetir, 40-50 gols en la categoria en les últimes 2 temporades mínim. Per tant, no, me preocupa relativament. Me preocupa en realitat generar més ocasions de gol. Sé que si jo aconseguís qui ells entre tots estar més prop de l'àrea i generar alguna més, jo sé que els gols s'aplegaran perquè els jugadors són de molt de talent. Fins ara hem vingut a mirar d'esports equips que volen ser protagonistes, Sabadell, el Grup Balears, el Grup del Cornellà. T'esperes diumenge un partit diferent, potser, o quin dia t'esperes? Bueno, en els últims 2 partits l'Alzira ha volgut ser protagonista en valor i la realitat és que anem a enfrontar a un equip que jo diria que és el millor equip de visitant de... No he mirat estadístiques, però deu de ser el millor visitant de la temporada perquè porta 7 de 9. Vull dir, ha jugat 3 partits fora de casa, n'ha guanyat 2 i n'ha empatat 1. El problema és estar a l'estan tenint a casa, que han perdut els 3. Per tant, no sé fins a quin punt el partit hauria de ser més fàcil en aquest sentit, tindré més valor, ojalà sí, perquè ja sabeu que la meva idea, jo quan més còmode estic és quan dominem nosaltres amb valor, però haurem de veure el cap de setmana. No estic tan segur de que renuncien a tindre-lo. Parles més de conviure més a l'àrea rival, de que és una idea que esteu perseguint. No sé si això va de la mà de que s'hauran de prendre més riscos en defensa, de que la línia defensiva estigui molt més endavant. Com s'està deixant això? Perquè viure més a prop de l'àrea, no sé si va directament de la mà d'aquests riscos o es pot trobar aquest equilibri que està abans. Home, la idea és trobar l'equilibri. Sí que pense que nosaltres hem de fer prou alt i jo crec que a nivell defensiu sí que hem tingut la línia molt alta. Crec que en valor no és un tema més de tindre riscos, sinó més de tindre paciència. Crec que si no fas... Per a conviure molt de temps en camp contrari, sobretot en àrea contrària, s'han de donar 2 coses. Tens que tindre paciència en valor i tens que sumar passes per a que l'altre equip acabi aculant, perquè ningú equip defen arrere, sinó que el tires arrere tu a través del passe, i tens que tindre una pressió tras pèrdua superagressiva per a cada vegada que roben no te transiten, tornen a robar i que cada vegada aquest equip vagi defendent més baix. Crec que el segon ho tenim, crec que som un equip que defèn bé la pèrdua, que defèn molt bé la transició, però crec que tenim molta pressa quan tenim valor en primera línia i que volem evolucionar des del joc molt ràpid i aplegar a última línia molt ràpid, i això fa que l'altre equip robe sense necessitat d'acabar-se aculant en última línia. Torno a repetir, crec que la setmana passada això va canviar, crec que l'Olot per moment sí que va defendre molt baix i això va permetre que s'entraren molt més, que tingueren valor molt més en l'última línia, que tingueren que centrar més, perquè pense que sí que evolucionarem en valor la setmana passada. I en aquesta línia crec que si tenim paciència aconseguim connectar en els jugadors que volen connectar i ells no tenen massa pressa per a plegar a última línia, crec que ens instal·larem més en camp contrari i crec que és algo que pot aplegar a fer-nos créixer com a equip. Jo crec que és el pas que ens falta. Te'n faig una més, abans de que estàvem parlant de quins jugadors podien sortir d'inici el diumenge. El que he vist tots els partits, hi havia jugadors que tenien dubtes, no sabien si sortirien d'inici, si no. El generar aquesta incertesa, també mirant-ho des del punt de vista del rival, entenc que és un factor molt positiu, que el rival no sàpiga per bé quin nombre de lleis pot trobar diumenge. Depèn de si guanyes o no, sempre. Sí, és així, no és així. És perquè, com he viscut les dos vies, i ja sé el que passa en això, la setmana que guanyes, la gent de fora dius que canvia massa, és que toca massa coses, és que els jugadors no saben si van a jugar o no, i és pitjor. La setmana que guanyes, la crítica és positiva i això és clar, és que genera molta incertesa en el rival, no saben qui va a jugar. El diumenge te dic si és bo quan acaba el partit. T'ha preguntat abans per Campins, en general, com està la resta físicament? Alguna baixa confirmada? Ninguna baixa per confirmar, demà veurem en l'entrene, però en principi ningú.